해줄 거야, 그때. 왜 그렇게 맛이야? 158 al 32, dues faltes i una reposada. La Teresa ha estat eliminada. Preparant mitja i boleta. Amb el dorsal número 7, Manel, Lara i Mitxe, que es preparin boleta i Enzo. Mitja ha fet un temps de 41 en 74, 0 faltes, una reposada. Equip de pista preparat per canviar els caps als pals. Mira aquí, mira aquí.